Hola, som de Marga Proens, la candidata del Partit Popular, ja ho sabeu. I avui farem un programa de fer panades amb la Marga. Avui doncs, començam. Primer de tot necessitem un davantal. Què m'ho dona? O sigui, m'ha donat un davantal de color verd. Un color verd de Vox. Menys mal que diu Pepero. Això és del Partit Popular. De totes maneres és igual. Tanmateix no mos embrutarem. Ho acabaré fet amb la Thermomix. Els ous de Campos. És important que siguin de Campos. I si no són de Campos és igual, les comprem a Mercadona, perquè lo important és la llibertat. M'aneu posat ben poquet d'oli, això és per culpa de la inflació. Senyora Armengol, miri, per la seva culpa tenim poquet oli. Això és insuportable. Això és pollo? Això és pollo congelat? Culpa de la senyora Armengol. Estic segura que és de la senyora Armengol. Aquesta taula és molt baixa. No en teniu qualcuna que pugui pujar, que s'elevi? En tenim una, però és elevable. Elevable? No vaig de coses elevables, No vaig d'aquestes coses elevables de les quelis en els hotels. Això sí que és una pel·lícula impressionant. Tenim una cridada. Sí? Sí. Ah, hola, José María, ¿cómo estás? Bien. La lista, de Palma, Partido Popular. La lista, ya tiene la lista. Un momentito que me la apunto, Vamos a ver, dime. No. La lista de candidatos no, es la lista de la compra. Venga, hasta luego, gracias. Ya hablamos, ya hacemos una comida de estas. Hasta luego. Primer de tot comencem amb la massa, Preparem farina. Però, man, això no és farina, Això per el paper? No, això segurament és una cosa d'aquestes ecologistes d'esquerres. Jo ja estic fart de tot això. Des del Partit Popular optant per la llibertat. I jo tinc la llibertat absoluta de comanar-les. Fetes. I són boníssimes, si no duen llet de feina i no t'has d'embrutar. Hola, ¿cómo estás? Son la Marga Proens. Que no entendéis el mallorquín. Da igual, no pasa nada. Llibertat. Y necesitamos unas cuantas empanadas, Sí. Ja està, ja les tenim aquí, Ja tenim unes bones parades. Ja, contenido vist i molta llibertat, sobretot per poder comanar. Veus? Això no és de Vox, això realment és de l'esquerra. Segurament que té tofu i té d'aquestes beneitures que posen sempre esperoflautes, Aquesta és bona, és nostra, és de dretes i és del Partit Popular, perquè té cant, perquè té sobrassada i perquè té, sobretot, llibertat. Ara, vull dir, panada de dreta i panada d'esquerres, O sigui, verd i normal. Des del Partit Popular no mos graten els pesos, perquè són verds, però és igual, estan bons, igualment. Fins aquí hem arribat a Panades amb la Marga, amb Mr. Proens. M'agrada això de fer cuina. La veritat és que podria fer un programa a IB3, la ràdio de televisió pública. Tot el dia estan cuinant, I per cert, vos heu de subscriure a Pobre Cohen, que és vermell, però no és comunista.